Jo crec que hi ha molt més del que pot semblar. Crec que a nivell de so vaig intentar fer un canvi, però... I evidentment també m'havien passat més coses, van passar 3 anys. Però, per exemple, ara últimament estic començant a treballar amb el meu pròxim disc, que sortirà encara falta temps, però ja estic treballant-hi. I realment hi ha una connexió molt grossa, no he oblidat el que vaig fer en aquell disc i potser, no ho sé molt encara, però potser s'hi assembla més en certa manera, no? Però és el que sempre dic, no m'interessa fer una cosa que ja he fet, una cosa que em surti tal qual, però m'agrada experimentar i no fer-ho igual, del mateix mètode que ho he fet en l'altre, no? L'últim disc el van produir amb en Joan Pons i em va encantar, però ara aquest cop doncs, estic intentant fer un altre procés d'experimentar jo sola o fer coses, vull dir que sempre està bé anar buscant. Fent ara són... Més que estic contenta, és com que estic satisfeta de que és realista, perquè no... Jo no descarto mai res, de fet sempre... És això, l'últim disc el vaig fer molt clàssic, però primer ja havia experimentat, no sé, amb algunes coses més modernes. També he de dir que jo sóc una mica antiga, i això no sé si és bo o dolent, però m'interessa molt tot el que està passant, o sigui, no considero que jo em posaré a fer trap perquè no passarà, però també pot ser que un dia comenci, pues, al final el món va canviant i tu o t'adaptes o simplement et quedes una mica enrere, no és el que està passant. Però sí, jo crec que és interessant experimentar totes les opcions que hi hagin de producció, no? Encara que llavors no ho faci servir, però ara que estic a l'estudi treballant he provat coses amb harmonitzadors i amb autotune. No crec que ho faci servir, però com a mínim està bé saber com funciona i admiro molt la gent que ho fa servir, que ho fa servir de manera interessant, no? Perquè també hi ha maneres que no m'interessen tant com es fa servir. Però jo crec que està guai estar informat almenys del que passa ara, no? Estàs cercant, cada vegada estàs cercant nous sons, tot i que estàs experimentant. Sí, jo crec que aquest és el gran tema. El camí que queda per fer, jo el que tinc ganes és de que algun dia no s'hagi d'estar fent, no un esforç, perquè no crec que sigui un esforç molt gros haver de fer un cartell paritari, però sí que encara estem en un moment que encara s'ha d'estar parlant molt, no, sobre això, i per això crec que és un procés necessari per arribar a la normalització total. Però soc molt optimista, però alhora també crec que les coses no canvien d'un dia per l'altre, és a dir, òbviament som moltes dones a sobre l'escenari i cada vegada estem influenciant a més gent, no? Generacions que venen després, vulguis o no, necessiten referents, no? Jo de petita, clar que tenia referents, però cada vegada n'hi ha més, llavors com més opcions hi hagin, millor. I per això crec que el cartell del Primavera, com molts dels cartells que s'estan fent ara, són... Més que estic contenta, és com que estic satisfeta de que és realista, perquè no em sento... Jo com a dona mai m'he sentit tampoc marginada, és a dir, jo em sento igual que els meus companys o companyes. Estic una mica farta de parlar del fet que sóc una dona, això és una cosa que sí que... Perquè al final acaba sempre com parlant d'aquest fet i al final quan estàs a sobre l'escenari estàs fent música, no? Però crec que estem en un bon moment de canvi i tot això algun dia haurem de deixar-ho de parlar. Tant de bo. Bueno, una cosa que és molt típica de mi és que jo no sé dir que no, llavors és com que em fico un tinglados que no en principi no busco, no? I llavors acabo ficant-me en fregaos. I primer em van trucar els dels... No sé com va anar, bueno, vaig començar a col·laborar amb el suplement, que abans era amb en Roger, que estava a Matins de Catalunya Ràdio a l'estiu, i em va començar a proposar fer una versió una secció fent versions, convidant a penya, i vaig dir, vinga, vale, i encara estic fent-ho. I llavors els d'Alicat m'han ficat, com que som col·legues amb els experts, em van dir, vinga, farem una cosa, que vens embanada i has d'entrevistar algú a cegues. I això és un clàssic de que la Núria no sap dir que no, llavors acabo fent això, que m'ho passa molt bé. Jo crec que també està bé fer coses fora de la teva zona de confort, perquè si no acabo sempre fent música, arribo a casa, estic pensant en música, vaig a treballar, llavors crec que està bé també fer coses d'aquestes, se n'aprèn molt. Vaig venir, ara no recordo quan era el primer cop, que vaig quedar-me a casa dels Dona Llop, de fet, que muntaven uns cicles i em vaig quedar a casa seva, impressionant. Van ser uns 3 dies molt divertits. I llavors també he tornat, vam tocar al Cafè Lisboa De fet, he tocat un parell de cops, un sol i després l'any passat en banda vam tocar i va ser molt guai. Llavors, clar, per exemple, jo a mi soc molt col·lega d'en Roger Pistola, m'agrada molt el que fa, soc superfan. Potser és el que més m'agrada, no? Llavors també hi ha en Joan Miquel Oliver, és Mallorca, no? Sí, ara que no m'equivoqui d'illa i la cagui, no? Sí.
que també sóc molt fan, no sé, clar, hi ha una moguda molt guai, no? Que de fet no he de conèixer ni un 3% del que està passant. Així que, bueno, quan hi vagi, pues, a veure si m'informo bé.